el sistema judicial és el taló d'Aquil·les de tot aquest sistema? És a dir, la policia fa la feina, el govern fa la feina i després els jutges tenen una actitud que a vegades poc comprensible? Sí, nosaltres hem demanat una mica més de fermesa i ja sé que és molt demanar i que des del punt de vista jurídic no pot ser així, no? Nosaltres demanem a vegades unitat de criteri. Ja sé que des del punt de vista del jutge, tots els jutges no poden fer una interpretació diferent de les lleis, però sorprèn doncs, que persones que són detingudes el mateix dia 29, en algunes se'ls apliquen i encara estan a la presó preventiva, i altres que es demostra amb imatges que han participat en la crema de l'Starbucks, doncs aquelles persones simplement se'ls fa pagar una fiança de 6.000 euros i tornen a estar al carrer. Per tant, jo crec que són criteris molt divergents i, per tant, això ens preocupa. Nosaltres hem expressat aquesta inquietud en el Poder Judicial. Nosaltres el dia 16 d'abril vam fer una reunió de la Junta de Seguretat Local on hi han representats totes les policies i a més hi han representats la Fiscalia i els jutges, i així ho vam expressar. L'alcalde de Barcelona i el mateix conseller Felip Puig van expressar aquesta inquietud que tenim des de les administracions, i jo crec que hem recollit, la veritat és que hem recollit una comprensió per part del Poder Judicial que espero, i de fet ja s'ha vist en alguns dels casos d'algunes persones jutjades que van ser detingudes el dia 29 i posteriorment, jo crec que es anirà actuant en la línia que jo crec que és la correcta, la bona.